La Caixa Rural Les Caves de Vinromà és una cooperativa de crèdit de la Plana Alta de Castelló que té en l'actualitat 768 socis. Un nombre més que important si es té en compte que el cens de la població el formen aproximadament 2.000 habitants. És a dir, quasi totes les famílies de les Coves han dipositat així la seva confiança i els seus estalvis, el que ha fet possible que avui en dia la cooperativa de crèdit hagi arribat a una quota en la localitat del 65%. Aquesta Caixa Rural naix, al igual que tantes altres a la Comunitat Valenciana, com secció de crèdit de la cooperativa agrària de la localitat, constituïda el 1932, fa ara 75 anys. El sindicat agropecuari, el Covarchinese, va constituir el 1938 la Caixa Rural de Crèdit Agrícola, a l'empara de la Llei de Sindicats Agrícoles de 1906, com a obra filial del sindicat. Així, va donar constància en un document manuscrit en el qual, amb la pregària de l'Ave Maria, s'alçava l'acta que inaugurava la història d'aquesta Caixa Rural. 30 anys després, en 1968, es publicaria una norma que permetia a les seccions convertir-se en cooperatives de crèdit amb personalitat jurídica pròpia i independent de la cooperativa agrària. La de les Coves de Vinromà va ser una de les que ho va fer. L'1 de gener de 1970, l'Assemblea General acordava la constitució de la cooperativa de crèdit Caixa Rural Sant Isidre, ja com a entitat independent de la cooperativa agrícola, al bressol de la qual es va gestar i a la qual, encara avui en dia, roman vinculada de manera molt directa. De les 13.679 hectàrees d'extensió municipal de les Coves de Vinromà, més de 5.000 es destinen a l'agricultura. Una dada que corrobora la gran importància del sector agrícola per als veïns de la localitat, els quals encara tenen amb ell una de les seues principals fonts d'ingressos. Tot i això, al igual que passava a la majoria de zones rurals, l'economia local ha anat diversificant-se i, junt amb l'agricultura i la ramaderia, una altra de les activitats tradicionals que ha crescut fins les 150 granges que hi ha actualment a les Coves, han anat guanyant protagonisme els sectors del comerç i la indústria. La Caixa Rural sempre ha estat al costat del seu poble. El seu objectiu fundacional va ser el desenvolupament econòmic i social de les Coves de Vinromà. Avui, el seu arrelament en la població i la seva vocació de recolzament als veïns romanen inalterats. Per això, adaptant-se als temps, els seus reptes passen actualment per la consolidació de serveis a l'entorn local, que continua sent el seu àmbit natural d'actuació per a millorar l'economia, no solament dels sectors agrari i ramader, sinó també de l'industrial, el comercial i el de serveis. La Caixa Rural Les Coves de Vinromà té el seu domicili social al carrer Sant Antoni, número 27. A l'interior de la seu destaca la sala de consell, una estància que destila la història de la cooperativa, decorada amb retrats de tots els presidents que han dirigit l'entitat des del vell principi. Però el compromís de la Caixa Rural amb les Caves de Vinromà excedeix l'activitat econòmica. La Caixa inverteix part dels seus beneficis en obres socials, portant a terme diferents projectes orientats, sobretot, a la promoció del cooperativisme i al desenvolupament de l'entorn. El seu saló d'actes és el de major capacitat del poble. Per això, s'ha convertit en un centre cultural en què els artistes donen a conèixer les seues obres i les institucions celebren reunions i esdeveniments de molt diversa índole. La Caixa Rural concedeix ajudes econòmiques per a la promoció de productes típics, com l'oli d'oliva. I també recolza, des de fa més de 2 dècades, el finançament de les associacions locals. Entre elles, la de Dones de la Llar, la de Jubilats i Pensionistes o el Club Esportiu Vinromà. I fa ben poc, el passat mes de maig, la cooperativa
va organitzar la Festa del Cooperativisme per tal de commemorar el seu 75 aniversari. Actuacions, jocs, menjar i moltes més activitats de les quals van poder gaudir els 2.000 habitants de les coves. Només en els últims 12 anys, la Caixa Rural ha destinat 1 milió d'euros a accions de formació, educació i promoció social i cultural. Tot i això, l'activitat principal de la Caixa Rural, les Coves de Vinromà, continua sent la intermediació financera. Així, tot i el seu reduït espai, que és, no obstant això, suficient i adequat per a complir amb el seu objectiu social, centrat en la localitat, la Caixa compta amb el recolzament i la cobertura d'entitats com la Federació de Caixes Rurals de la Comunitat Valenciana, la Unió Nacional de Cooperatives de Crèdit, el Banco Cooperativo Español, el Grup Assegurador RGA i RSI, Rural Serveis Informàtics. Tota la xarxa d'intercooperació ha consolidat una estratègia d'aliances que permet a la nostra Caixa Rural col·laborar amb altres cooperatives de crèdit i accedir a serveis comuns de qualitat, obtenint així nombrosos avantatges per als seus socis i actuant eficaçment en el mercat financer. La Caixa Rural Les Coves de Vinromà presentava, en un informe anual relatiu a l'any 2006, unes dades econòmiques que avalen la trajectòria ascendent. En poc més de 10 anys, la Caixa ha duplicat el negoci. En l'últim exercici, el seu volum actiu va superar els 32.800 milions d'euros i el de dipòsits s'apropava als 30 milions d'euros. El resultat final llançava un benefici de més de 280.000 euros, que, com sempre, tindrà un únic destí: seguir sent el motor de l'economia local i millorar la qualitat de vida dels veïns de les Coves de Vinromà.